que aquesta taula rodona, des de visions potser més experiencials que els que hem utilitzat al matí, els necessaris al matí, serveix per debatre la realitat de les hospitalitats, les dificultats, les carències, les satisfaccions, alegries, les repercussions en la societat, etc., del nostre fer hospitalari. Que pugui ser un informar-nos uns als altres d'experiències, vivències, dificultats, repercussions, el que he dit abans, i d'albiar possibles nous horitzons per a les nostres hospitalitats. Som conscients que de ben segur avui només podrem fer una iniciació a aquests temps que he enumerat, però també que una vegada iniciats aquests temes, entre tots podrem mirar d'aprofundir-los en un futur si en veiem la conveniència. Per aquest objectiu d'avui contem amb 3 ponents i a més amb tots vosaltres, incloeixo jo, amb tots nosaltres. Els 2 ponents, són hospitalaris de Socarrel. Un d'ells, el Miquel Domènech, de l'altra punta, és metge geriàtric, pal·liativista, expresident de la Societat Catalana Balear de Cures Pal·liatives i a més president de l'Hospitalitat de Tarragona. Jo crec que tots els que esteu aquí coneixen, però potser no sabíeu el cos de Cures. Per la seva història i el seu present professional i personal, així com per la seva implicació hospitalària, és una persona molt rica en vivències i accions de caire hospitalari que poden informar-nos i orientar-nos respecte als aspectes abans assenyalats. I tot és una veritable experiència professional i personal, com ja he indicat. L'altre, Joan Betxà, a la meva dreta, és empresari, membre de la Junta de l'Hospitalitat de Barcelona, responsable del servei de logística, implicat en tota mena d'activitats i accions hospitalàries en una hospitalitat que en l'actualitat abasta 3 bisbats. És, a més, membre actiu de l'Hospitalitat de Notre-Dame de Lourdes. Per tot això és coneixedor profund de les activitats, necessitats i de diversitat de presències socials de la seva hospitalitat i de les nostres hospitalitats. El tercer component, en Joan Vinyes, és doctor en Medicina i catedràtic de la UDL i exrector d'aquesta mateixa universitat, expresident de la Real Acadèmia de Medicina de Catalunya i expresident de l'Associació de Professionals de la Salut Cristiana de la Conferència Episcopal Espanyola, ROSAC. És, per tant, profund coneixedor del món de la malaltia i dels organismes que hi estan relacionats. És també coneixedor i usuari d'activitats de l'hospitalitat. Amb tot això, ens pot oferir una visió més perifèrica de les hospitalitats, una visió més orientada, per exemple, a com es veuen les hospitalitats en un entorn social aquest que les entorna i què se'n pot esperar d'elles o què se n'espera. Ens pot dir ell això. Jo ho suggereixo. Després surti tot pobre. Molt bé. El procediment que volem utilitzar és que cada un dels ponents ens faci una exposició d'uns, jo he dit 12 minuts, que necessiti, però bueno, i que tot seguit, entre ells i entre tots, encetem un debat. Gràcies als 3 per les seves aportacions, per la seva disponibilitat de participar, i gràcies a tots vosaltres per les aportacions i presències. Endavant. Molt bé. Estic nerviós per provar l'hora. Per què? Bona tarda. En primer lloc, moltes la salutació a l'Hospitalitat de Tarragona. Estem molt contents de ser aquí i, a més, aquest any és especial per nosaltres. Fem el 50aniversari de la quasi refutació de l'Hospitalitat de Lourdes. Us veureu associar amb unes imatges que són curioses i us podem comentar entre tots. Aquesta noia és meravellosa. Algú va dir que Lourdes no és més que el diàleg entre la senyora i una jove. És fantàstic. A mi, cada cop que penso en la Gran Net, uns anys i anys, més
és autènticament meravellós. Una noia pobra, malalta, alfabeta, víctima de justícia social, marginada social, però amb unes conviccions i amb unes coherències absolutes, va capgirar moltíssimes coses. Va capgirar una cosa, que no us explico tota la història de l'Urdes, evidentment que aquí no toca, però bueno, evidentment de bé, el 1858 van passar coses a l'Urdes, es va aparèixer la Mare de Déu d'aquí, i les conseqüències que van passar de les 18 aparicions que hi va haver des del 11 de febrer fins al 16 de juliol, es van passar coses. Hi va haver un diàleg entre la Mare de Déu i la Bernadette, hi va haver unes actituds, unes accions que realment van homologar-se, van fer tremolar una mica tota l'entorn de Lourdes i més enllà de Lourdes. El bisbe, el senyor Laurens, reconèixer l'autenticitat de les aparicions, la fiabilitat de l'evident, els fruits espirituals que es donaven i per l'exploració del cos que hi havia. Aquí està un dels punts clau, no? Ràpidament hi va haver uns guariments que van ser la primera aparició va ser l'11 de febrer, el primer de març hi va haver un guariment miraculós. Una embarassada, que li tinc un braç, es va mullar, es va rentar amb l'aigua de la font i es va curar automàticament la paràlisi que tenia. A partir d'aquí va començar la gent, la devoció popular, va començar a anar a la boca. Cada cop, malgrat les dificultats que va posar la policia, malgrat ballar l'entrada, etc., cada cop la gent anava més i més. I van haver molts guariments, molta gent que es va guarir. Això va provocar que el metge que estava tocant Lourdes, el doctor de Sant Bru, que va començar a posar ordre, a posar metodologia a tot allò que estava passant. Que era curament, que no era curament, que era imaginació, que era fantasia, que era realitat, etc. Va començar un canvi de metodologia. Tant és així que l'any 1873 es va crear el Grup Medical. I l'any 1875 es va crear l'Hospitalitat de Lourdes, dels quals nosaltres som una mica deixebles, dependents d'ells. I si de fet nosaltres som aquí, probablement és perquè hi havia guariments, hi havia malalts. Aquest és l'únic santuari del món on realment està pensant i hi van els malalts a buscar per la seva fe, a buscar un guariment de cos o d'esperit. Això és l'antic grup medical, pels que coneixen Lourdes, això està fet a Sant Lluc, això de principis de segle, 1912. Aquest és l'actual grup medical, tot això és l'antic hospital a Notre Dame, es va construir el blau, aquest va quedar per altres usos, que hi ha les confessions, i el pas final de l'edifici segur que és la part del que ells són Pau II, que són el grup medical, i l'hospitalitat és al costat. Els signes de Lourdes els coneixen tots, signes, de fet, tothom reconeix i sent que Lourdes no és més un camí evangèlic, totalment evangèlic, dels signes evangèlics. Són estan a Lourdes, la roca, el senyor de la roca, la participació, els salms, i l'aigua, les piscines,
una no és l'aigua les activitats de l'aigua, sinó que les virtuts espirituals o l'herència espiritual que va canviar. La llum, són totes imatges del més passat, també. La llum m'agrada molt com a símbol, no? Perquè la llum és que avui posa a l'espelma les seves pròpies intencions, les pròpies creences, el que fer, i a la vegada la comparteix amb els altres. És un sentiment de comunitat molt potent. I és un signe que se'ls porta la verdadera majoria de les aparicions porta l'espelma. I és un signe també cristià de molts segles. Continuem fent. Actual. Hi ha unes coses als ciris. Aquesta és una foto molt bonica. A les primeres peregrinacions, suposo que ho sabeu, el 1879 es va fer la primera peregrinació de les hospitalitats catalanes juntament amb les espanyoles. Va ser l'hospitalitat de Barcelona, que es va crear el 1910. Els de Barcelona van ser els primers bisbes de Barcelona que van voler les peregrinacions massives als bisbes catalans i s'hi van anar. Els primers d'arribar a la de Barcelona van posar el pendó de la verge de Montserrat que teniu allà a la dreta. Aquesta és una imatge de Tarragona, des del 1912. Està presidida per un tal Vidal i Barraquer, que és l'únic capitular de la catedral, futur cardenal. A l'arxiu municipal, a l'arxiu diocesà de Tarragona hi ha un munt d'imatges amb records i documents de principis del segle XX. És curiós perquè a Catalunya hi havia només l'Hospitalitat de Barcelona, llavors hi havia també les juntes territorials que corresponien a cadascuna de les diòcesis catalanes. I no es van recrear en altres hospitalitats fins molts anys després. Només hi havia una hospitalitat, que era la de Barcelona, que es va crear el 1910. Fixeu-vos aquesta imatge és d'un poble, el poble de la Conca Barberà, que és Sarral. És del 1954 i van anar 54 autocars. És brutal. I per l'època es feia una peregrinació a la primavera, a l'estiu i una altra a la tardor. I un any van anar 22 trens a Catalunya. 22 trens. 10.000 persones. Que és una cosa passa. Vale? Us ho dic perquè és molt curiós. Nosaltres hem trobat als arxius documentació que se cita a l'Hospitalitat de Tarragona al mes d'abril del 22, tot i que nosaltres com a fundació és el 73, però ja és molt antic, com els meus avis que van anar a l'Urdes als anys 20. Van anar a l'Ovària de Ginebra, no sé què van anar, i anaven, les famílies hi anaven molt. Bé, el servei de l'Urdes, que cada capitalitat més o menys s'organitza a la seva manera. Bàsicament nosaltres, per exemple, tenim serveis de sala, de menjador, de rentador, d'office, d'oficis sanitaris, de suports, de logística, d'acompanyament, servei d'oficines, etc. Joves, una cosa de joves que és important, i professionals. Entenem que és un bon lloc i vinguin professionals a l'Urdes. Amb més necessitat abans potser que encara, perquè la complicitat de les persones que eren a l'Urdes ha canviat completament. Jo recordo als anys 60, que vaig venir, hi havia autèntiques mostres, les bones mostres, gent que no se fa preguntar, gent sense braços, gent que tenia el cap trencat amb el cos. Tinc les imatges, una cosa brutal, el mes de juliol, que feia fred i plovia. La meva mare, quan era un escultor, sempre que el portava, no tenia portat.
dir que la tipologia de malalt ha canviat. Recordo als anys 90 portàvem des de Tarragona, a part amb 3 cops més malalts que ara, portava molta publicitat, moltíssima. I es va passar una de tot, no? La difusió. Però vull dir que ara el perfil del malalt ha canviat. Sobretot és més persona dominant i persona gran, persones grans. Això és important, malgrat tot, que és personal mèdic, personal d'infermeria, per les nocions de pressió que ens hi empenyen a tots. Mentre que cadascú té una motivació diferent, no? Bueno, la pròpia malaltia, l'esperança, l'esperit de servei, la sensació personal íntima, l'objectivament personal, l'acompanyament, l'acolliment, l'alegria del servei a l'altre i al final també viure l'espai, la pròpia santuària és un espai privilegiat, on viure intensament la fe. Quins són els nostres valors? Els valors de l'acompanyament, els valors del servei, el valor de la pregària, el valor de la conversió. Aquesta és una paraula que m'agrada molt, és un líder francès, del segle XIX, és l'altruisme. Tot s'explica, el que fem avui s'explica molt, moltes coses s'expliquen com l'altruisme. L'altruisme està aquí i l'egoisme està allà. Són les antítesis, l'antítesis d'aquesta acció. L'altruisme jo el definiria, com la bioètica, ho definiria com el principi de l'ètica de màxims. No només no fas mal a l'altre, és el principi de no maleficència, hi ha un principi hipocràtic que va ser de quan vaig escollir, sinó que a part que no li fas mal, li busques el bé. És l'ètica màxima. Sempre explico, com un gerent em pagava com a mínim per arribar a l'hora, sortir a l'hora i tractar correctament a la gent. Això és l'ètica de mínims, és el mínim, treball de reglament. L'ètica de màxim no només no fas això, sinó que a més treballes en equip, busques el bé dels malalts, et preocupes pel company, intentes que l'equip tiri endavant. Aquesta és la diferència entre els equips experts, reeixits, i els equips que van fent i es moren de pena. L'altruisme ho diu molt bé, és l'espai d'escolta, d'acolliment, implica l'acció d'acudir a les necessitats dels altres, implica compartir el respecte de compartir, que és molt bonic, perquè compartir al final cap la teva humanitat, la teva pròpia humanitat, i aquí ens posem d'acord, no sempre es de compartir el que pensa l'altre. Aquest matí ho hem dit molt bé a la Marta, ho ha explicat d'una manera meravellosa. Compartim el temps, compartim la presència, compartim el saber estar allí, el sentiment de solidaritat. I al cap i a la fi, fem feliços nosaltres, vet aquí que els que som feliços són nosaltres. És un feedback positiu, això. Penso que a vegades anem a l'altres també per la nostra pròpia felicitat, fem feliços nosaltres, i tu tornem més feliços. Arribem cansats, però amb les piles carregades. És el que diem sempre nosaltres. I quins són els nostres reptes? Evidentment, els valors del missatge de Lourdes són valors universals, com l'Evangeli, els valors evangelis, d'abans, presents i futurs. Això no ens hi hem d'apartar d'ahir, perquè són els que donen, són diguéssim les arrels. Aquestes arrels, evidentment, no es poden oblidar. Els hem d'anar regalant, és molt important. No veiem el Lourdes del dia a dia. A vegades s'hauria de veure el Lourdes de casa. El dia és molt important, no només és anar de pelegrinatge, això que tot l'any és Lourdes. Molts malalts, molts hospitalaris, es treballen i no tenen més temps de fer el que fan. Això és veritat, sobretot els que estan a la laboral. Molts altres estan trobant en associacions, Càritas, Banc d'Aliments, Fons Mundo, per visitar els visitadors de malalts de les parròquies, etc. I
I algunes paraules sobre la joventut. I matisa unes cares, ho dibuixar també, és difícil de dir alguna cosa. Jo tinc dos familiars, dos amics molt propers, i se'ls ha suicidat el fill, l'últim mes. I una altra noia amb un intent de suïcidi. Una mica per corroborar aquest matí hem sentit la crida que ha fet el doctor Estrada. No és broma. Estic molt preocupat, molt preocupat. Tenim un problema de dol. Què hem fet nosaltres a Tarragona? De fet, les dones de joventut s'ha posat les piles, en el bon sentit, i tots els joves que recullen i que participen, que es troben, la proposta és anar cada any, uns, els fills que tenen 600 anys, anar a l'ús, i els altres fer el que havien sentit al Aquesta és una proposta que aquest any sempre hem tingut joves, 30, 40, 50, en 2 anys, però aquest any ens hem posat això, ara no sortirà, estem aquí impacients, i de fet els hi busquem a Lourdes, un hospitalier, i sempre els resolvem tots els joves. Evidentment hi van persones adultes que se fan càrrec o supervisen, que són menors, lògicament, però veureu les panses boniques, els joves. Tenen lloc de pregària pròpia, tenen, a part de compartir, evidentment, tenen tots plegats, els joves. Ells estan al seu propi nivell de web, però a la mitja plegats, per perdre el sentit de convivialitat, de comunió entre els joves i grans, que és importantíssim. Tenen els seus propis espais, els seus propis tallers, les estones que ens donen els malalts. Tots els responsables de lloc malalt els acompanyen i conviuen amb ells tots els dies el que menja. Els malalts, on són? On són els malalts? Perquè en venen menys, però la societat en velleix. Hi ha cada cop més persones grans i més persones envellits. Per què no venen? Per què no venen? És una reflexió que llanço. Per què no venen? Per què tenim cada any menys malalts dels que portàvem? Què és l'estiu paral·lel que ens està passant a les esglésies? Què s'està buidant? No ho sé. No sé si és això o és que no estem tan pendents dels malalts, no ho sabem buscar, no els sabem oferir el peregrinatge, etc. Som pastoral de la salut, l'Hospital de Lourdes és pastoral de la salut. El nostre bisbe fundador, el doctor Morigol, tenia claríssim que l'hospitalitat i la pastoral és una fusió, és un tot. Què vol dir? Els centres pastorals de la salut, els mossens, les diòcesis, les rectories, tots som l'hospitalitat. L'hospitalitat no dirà buscar les malalts. És la diòcesi que ha de portar els malalts a l'hospitalitat, estem per això. I la Junta i l'Hospitalet han d'anar a les residències, a les parròquies, que tenim temps. Ens han de portar els malalts a la diòcesi. Va ser coses curioses. Trobes alumnes, excursions paral·leles els mateixos dies i no són alumnes. Les excursions a vegades es fan des d'alguns pobles, i molt rectament, hi ha les institucions del nombre de peregrins i de serveis escolars. Hi ha una generació perduda. On són la gent entre 20 i 50 on són? N'hi ha un. Per la meva època era la majoria. Els anys 90 era la majoria. Ara la majoria són joves
més de 65 anys, la majoria. I aquests fan el que poden i com poden. Ho supleix la seva pròpia experiència, perquè molts són hospitalaris de 4 anys o 40 anys, però té un límit. Aquí tenim un problema important. Sí, de cap. Ens haurem d'associar a diversos hospitalitats per fer viatges conjunts. No, com es proposa fer un viatge conjunt el 24 i el 25, no dic això. No ho sé, potser és més proper. Podem tornar a veure entre ells. És una altra pregunta que ja ens sortia, potser ens hem de plantejar tant de bo que les filles hi sonen, sense interrupció. Us he posat alguna foto curiosa. Dos gloriosos. Aquí tinc més cabell, més negre. Les ganes de francès, suposo jo, alguns de vosaltres ens deu recordar. L'altre és Portbou, el canvi que tinc que fer Portbou, que és terrible. Fem canvi en una hora, ens portem 120 quilòmetres, increïble, vigent jove. El tren nostre, de l'altre, de l'altre. Això és molt bonic, hi ha alguns adéus que fèiem a l'estació de Lourdes, totes les comunitats de tots els serveis. Ara hem tocat els assistits, Puig de Baixa, etc. que va molt bé. Anem a Lourdes cada any, ens interessa què passa a Lourdes, tot i que les jornades que particularment estan pesadíssimes, i no dic que ho siguin inútils, però a mi em serveixen poc. A mi em serveixen poc. Les 4 coses que faig, les podria fer un matí. És la veritat. Dic aquí, no dic aquí. El nostre fundador, ara fem el 50è aniversari, d'acord? I aquí, al cap d'això, aquest any tenim una multa, no? El 17 de febrer va venir l'Escolania Catedral de Tarragona. Fem una exposició itinerant juntament amb el Pati Jaume I de l'Ajuntament de Tarragona. I ara tenim previst portar-la a totes les unitats pastorals de la diòcesi de Tarragona. A través de la ràdio hi ha dos cops, escrits a la premsa, sortiran des de Tarragona un escrit, és a dir, hem intentat fer-nos visibles de cara no només entre nous dintre de la diòcesi, els mitjans de comunicació social de la diòcesi, sinó a la societat civil, ràdio i televisió superior. Clar, més que res, és una iniciativa que a vegades la gent diu, ostres, l'Hospital de Tarragona, jo pensava en altres, no? T'ho diu la gent. És un cartell molt bonic, és el cartell d'enguany, perquè és un cartell que ve d'un altre, de la primera pelegrinatge que van fer Lourdes l'any 73. Que la vegada era una còpia del centenari de les aparicions d'un cartell francès, que és l'Unicat, el 1951. I fem aquest molt bonic, ens va ensenyar l'Oriol Ventura. I com diu el Padre Brito, veniu i mireu. Veniu i mireu. És un bon resum. I aquí està, aquí cal. Bé, com que el Ramon
vagin. Pels que no el conegueu, soc en Joan, bastant pallasso, però quan s'ha de ser sèrio també ens posem en situació. El meu currículum més o menys ja l'he explicat, potser acaba de dir que una de les coses que em va fer va ser poder organitzar tot el viatge de les relíquies per Espanya l'any 19, un any de feina que tots ho vam poder disfrutar i la veritat que em va omplir molts i els dies que tots em vam sortir. Ara us preguntareu què fan les públiques aquí. Doncs bé, després ho veurem. Ho deixo aquí i anem veient a on anem a parar. Quan em van demanar que fes una presentació de les activitats que fèiem a l'Hospital de Barcelona, en un primer moment vaig dir ja us he d'explicar si tots coneixeu el que fem, us ho han explicat 1000 vegades, inclús heu participat en moltes de les activitats que fem, i si això ja us ho saben. I dic, bueno, potser els hi enfoco més com preparem les activitats o de quina manera podem enfocar la preparació d'una activitat. Llavors, si us sembla bé, farem més aquesta part, però no puc deixar de passar un ràpid, miraré de fer molt ràpid perquè si no la Marta, la presidenta, em dirà com no has explicat el que fem a l'hospitalitat de l'Estat. Totes les hospitalitats tenim junta, tenim organització dels peregrinatges i totes les festes que fem, el concert de Nadal que recaudem diners, el dinar de Nadal i etc. Totes les activitats que fem, que organitza qualsevol junta, més o més grans o més petites, l'estem al 100%. Tenim la Fundació. La Fundació és una entitat autònoma que es va crear l'any 2022 arrel de la necessitat aquella que tenim quan hem hagut de compartir tot el que vivim al món durant 5 dies a la resta de l'any. Llavors, a final de l'any 2002 es va crear la Fundació i l'objectiu és potenciar l'autonomia i garantir la inclusió a la societat de disminuïts que la seva vida diària dintre de casa tinguin una estabilitat i que siguin més autosuficients. Com ho fem? Doncs tenim el CAE Bernabé, que és un centre de dia amb alta discapacitat, per dir-ho d'alguna manera, on amb diferents espais, sobretot hi ha fisio, hi ha habitació sensorials, hi ha diferents... Cada dia reben una mica de tirar endavant i que... Bueno, no sé si ho heu contat, que els malalts que hi havia abans ara són diferents, perquè hi ha més servei, hi ha més atenció, hi ha més cuidados en aquest sentit. També tenim la llar Montjuïc, que és un pis tutelat per a persones amb discapacitat intel·lectual, on se'ls ofereix un servei sociolaboral. Estan treballant durant el dia, després a la tarda fan activitats, tota la setmana, els caps de setmana surten, i allà és on viuen, amb tutors i monitors, i on se'ls ensenya a ser independents, a tenir responsabilitats, de parar la taula, de fer-se el llit i de viure amb altres companys, que això també els fa relacionats. Hi ha un grup de revisió de vida, on durant les trobades de revisió de vida les discapacitats tenen l'opció de parlar de totes aquelles inquietuds que puguin anar sorgint, es parla de tot i es comenta tot tipus del que necessiten. Pot arribar a parlar de tot. El grup de Lleure Respir, que són sortides de cap de setmana i d'oci, amb un espai de convivència, i el pisos d'acollida on s'assignen a famílies de malalts que estan hospitalitzats a Barcelona durant la seva recuperació. Després tenim les delegacions. A Barcelona tenim 18 delegacions repartides en els 3 bisbats. Funcionen cada una autònomament, s'autogestionen i organitzen una trobada anual de totes, que cada any organitza una, i a part organitzen les misses, festes pròpies i fan les seves visites a malalts i residències i parròquies per animar la gent a participar en els peregrinatges. A part de participar en tots els actes
recollir el màxim de diners amb cantar gravades o amb venda de roses, fan sortides amb usuaris que s'organitzen ells, trobades amb altres grups de joves de diferents entitats i ens acompanyen. Quan l'Ajuntament ha de visitar escoles perquè ens vinguin o intentar convèncer que vinguin a rodés els joves, ells venen a donar la seva experiència i la seva visió de com viuen els joves. I la veritat és que ho fan molt bé i tenen una repercussió que enganxa. Que vinguin el mateix que expliquem nosaltres als joves, que vingui un jove i els digui el que viuen. Participen en tots els actes i a part tenen el grup d'animació per donar un cop. Ara passem al que ja no és tan institucional i són altres iniciatives que han sortit a nivell de grup o a nivell individual. Tenim l'arxiu històric que recopila tota la informació de fotos i notícies de la història de l'hostilitat, on a més es guarda i es digitalitza. Tot això, la informació, sobretot les fotos que es publiquen a la web. A la web actualment ja tenim fotos des de l'any 54, però ja tenim recopilació no des del 1910, sinó anterior del 1910, perquè abans del 1910 ja s'havia anat en peregrinatge al 1850 i alguna cosa. Tenim fotos i documentació que anem penjant, perquè tampoc tenim hores, però anem fent una mica. Ara, a la pàgina web, si voleu, es pot visitar i hi ha imatges des del 53. Van publicar el llibre del centenari, que és aquest que tenim aquí a la dreta, i aquesta foto que hi ha baix és la primer peregrinatge de 1910, el primer peregrinatge al número 1 de l'Hospitalitat de Barcelona. I, a més, fan en la publicació que fem una revista anual de l'Hospitalitat, fan un article, al final de la revista, que és un article històric que recopilen de tota la informació que han anat fent i el publiquen a la revista. El grup dels que escapades, això és el que sempre, segur que us hem explicat milions de vegades, totes les coses que fan. Han fet 2 camins de Sant Jaume ja, estem preparant el del 2024, a part que si es va a la platja, un altre dia es va al cinema, l'altre dia fem la botifarrada, la calçotada, la vam fer la setmana passada, 2.200 persones. El Dani va sortir negre, vam fem un concurs de paelles i també estem preparant pel mes d'agost el viatge a Lisboa d'anar a veure, d'anar a compartir amb les joventuts a la trobada mundial de la joventut amb el Papa. Tot això, imagineu-vos la quantitat d'hores i gent que hi participa. I ja per acabar de trobar el grup dels gourmets. Surt d'un grup de gent que té la inquietud de dir hem de fer, tenim els locals, també tenim un afegit que a l'Hospitalitat de Barcelona tenim locals propis, on tenim la fundació a baix en el centre de dia i a dalt hi ha els despatxos i en allà sempre hi ha fet. S'ha d'ordenar, s'ha de netejar, i a més, com que anem fent moltes activitats, sempre hi ha, si s'han de fer adornos per les taules, pels dies dels peregrinatges o per les festes o el que sigui, i ens vam començar a trobar i al final, després d'aquestes trobades, vam decidir quedar-nos a dinar i al final s'ha convertit com en una mena d'enganxe, no? O sigui, potser el fet de saber com pot dinar fa pinya i llavors gent d'aquí ho ha compartit, sabeu que ens ho passem superbé i s'ha convertit en un grup que ja forma part de l'hospitalitat i quan necessiten alguna cosa, els gourmets, o sigui, el que sigui. Necessiten un paper, necessiten una revista, necessiten unes coses, els gourmets. I aquí tenim això és el Lourdes, que vam fer la foto, però aquí baix és un dels últims dies. Crec que el Nico està per aquí a la foto. Si em mires allà al final, ja heu vist, ja veu veient que anem parlant de formiguetes o no? Veieu una mica més... Però deixem així una mica. Anàvem parlant de voluntaris. Voluntaris, gran pregunta. Em sembla que també ho has comentat. Com aconseguir voluntaris? És la gran pregunta. Hem de trobar gent disposada a donar un cop de mà. Sempre hi ha gent disposada a donar un cop de mà. Dintre d'un nucli petit, d'un grup petit que es reuneix assíduament, no vull dir cada dia, però cada 15 dies, cada mes, i amb un bon ambient, sempre hi ha gent que segur que si l'ofereixes a venir, bé, han d'estar oberts, que
vingui gent de tota mena, ser constants, no dir, bueno, fem com que no ve ningú, ho deixem, ser constant i ser capaços d'anar engrescant de mica en mica i sobretot a familiars i amics que al final també hi compten i arribarem a fer un grup i una colla que és molt important. I ara anem a la segona part, que intentant anar ràpid de la primera, que és com organitzem la vida, com veieu vosaltres que organitzem les coses. Tenim un pla d'actuació, ens preguntem com ho fem, què farem. Llavors, la primera part seria tenir una pluja o, com dic jo, a vegades una documenta d'idees. Agafar el màxim d'idees possibles, les més esbojarrades que us podeu imaginar, sense descartar-ne cap. S'han de considerar totes i fent-se les preguntes. Sobretot, una cosa molt important, preguntar als usuaris, si anem a l'URSS i anem a acompanyar els usuaris, els hem de preguntar als usuaris què volen, perquè ens hem trobat intentar portar-los a tot arreu i l'únic que volien era pujar un tren, perquè sempre hem sentit que van a l'URSS i han anat a l'URSS un tren i l'únic que volien era pujar a l'AVE. I dius, ostres, quina cosa més senzilla de fer i nosaltres estem trencant els corros de que si els portem aquí o allà, doncs preguntar què és exactament el que volen. Quan ja tenim aquest grup d'idees, s'han de valorar, s'han de veure quins objectius tenim. L'àmbit de territori també és molt important, vull dir, aquí hi ha hospitalitats que l'àmbit de territori, Barcelona tenim moltes relacions, però hi ha hospitalitats que l'àmbit de territori, bueno, vosaltres aneu a Lourdes i esteu quasi un dia recollint gent pel territori, suposo que us passa diversos. Llavors s'ha de veure la relació. No pots fer venir cada 15 dies a la gent o fer anar, s'ha de veure. Quants usuaris podem o hem d'admetir i els recursos econòmics, veure si és viable, si és autofinanciable, si s'ha de demanar subvenció, si s'ha de fer recaudació de diners i amb voluntaris sempre. És allò de dir, vinga, no, ja vindran voluntaris, no? Hem de tenir present quants voluntaris podem tenir i podem comptar. I també és molt important fer una valoració prèvia dels problemes que puguin sorgir i preguntar-nos realment, escolta'm, i si plou, doncs portem-s'ho als títols. O sigui, anar-li buscant solucions als petits problemes que puguin sorgir abans que ens vinguin per donar-li sortida. Un cop tenim això, prioritzar, veure les que són més fàcils, les que puguin donar més suport o puguin tenir més interès i al final és acabar-se de decidir i descartar les impossibles. Però, perdoneu, s'han anat al principi. Això està tot cada dia. Descartar les impossibles o potser no, perquè aquestes impossibles potser d'aquí un temps poden ser possibles, perquè no les deixem mai una idea i tirar-la al sac, tenim-les present per anar-les estudiant de mica en mica. M'ha tornat a tirar la mà massa. Després de la priorització d'assistir a la darrere, equips de treball, que és formar equips de treball, tenir cura de que la gent que vulgui donar un cop de mà assignar-los una feina, per petita que sigui, tothom que se sent utilitzat, se sent realitzat i en aquest sentit és aprofitable. En canvi, quan una persona que vol donar un cop de mà i no se sent aprofitada, acaba que diu jo plego, jo marxo, i acaba marxant gent que diu per què hem marxat? I senzillament és perquè no els hem sabut donar aquella feina o aquell punt on ells es podien sentir bé. Totes aquestes feines sempre, però vull dir, és molt important fer-les amb alegria, tot i que em dius vaja, em dius bauxa, però fer-ho de guai, no? Si estem allà apagats, no tirem bé. I per acabar, la promoció. La promoció ja han decidit l'equip, ja han decidit tot, ja han fet els equips de treball i diem, bueno, això s'ha de promocionar. I posem una persona a dirigir la programació de la promoció i que els dediqui a enviar WhatsApp, a fer mails, a fer trucades. Està molt bé, però us hauríeu d'imaginar que és molt millor que la promoció sigui general. Què vull dir? Que
a no ser que tingueu un youtuber d'aquests que té 1 milió de persones i de seguidors, és molt millor fer-ho entre tots, perquè si no, arribarem a molta gent que no punt de sol intentant fer 1 milió de trucades. Això és molt important perquè arribem a molta més. I un cop això, l'únic que ens queda és gaudir de l'activitat i que tots puguem disfrutar d'aquesta activitat tan meravellosa que hem organitzat. Moltes gràcies. Les formigues no hi senten, no hi veuen, no tenen sentiments. I són capaces d'ajudar-se unes a les altres i construir entre dos branques que no estan lluny i fer-se un pont per passar d'un cantó a l'altre. Dius, si nosaltres, de veritat, fóssim una mica, no ens miréssim tant al malic o al malic del veí, potser seríem capaços d'aconseguir moltes més fites de les que fem. O sigui, que entre tots tirem endavant i gràcies per escoltar-me. Suposo que heu vist que estic molt nerviós. Era la primera vegada que presentava una cosa. Ja t'he dit que ho feien 5 minuts. No m'ha suposat temps. Tenia 25 minuts. Bé, doncs bona tarda. A veure, jo soc el de fora. Entre cometes, el benifet. Entre cometes. M'ha demanat el president d'aquí, l'amic Ramon Greix, que ens digui una mica què opino, què es veu i què penso fer. I penso estar, clar, més breu. Podria ser bastant breu. Jo diria que estic molt content que hagin vingut tots els de Catalunya aquí. Crec que és molt important que també es treballa bé. Crec que estic més en aquest lloc, com s'ho he explicat. Bé, jo estimo l'Hospital de Lourdes des que tinc ús de raó. I us diré per què. Perquè a casa dels meus pares era Diputació 235 Principal Clínic. I en el pis de sobre, primera, hi havia l'hospitalitat. I per tant, de petitet, sentia els cants a les eucaristies, pujava i baixava la gent, a les escales, Llavors van quedar així, doncs potser, i des de Barcelona el que estem fent és gent que ve a la parròquia i volen participar de l'hospitalitat, els diem hay que passar per caja. Llavors, mínim, no voluntat. Però bueno, les visites a parròquies ho són, ho he comentat, d'anar al dia a dia, les parròquies, sí, però sempre hi ha gent per fer-ho. Sí, i si no m'he de rebre, per fora m'he de rebre. No li deixin el micro. M'has trepitjat moltes de les coses que jo volia dir. Una de les coses és que dic abans el senyor Mena que molts malalts no venien. I jo el que veig a Barcelona, per exemple, és que amb discapacitats que viuen en família, moltes vegades o no s'assabenta o tenen millor prevista. Aleshores, cada vegada més hi ha més part de la residència. Què passa a la residència que s'ha de pagar? La residència i venir a amb el que cobra molta gent per perdre no poden. Aleshores, aquest és un dels problemes. En quant als joves, les generacions m'estan preocupant. A les generacions perdudes jo
l'altre no pot fer. No pots anar a la sala de dones si no estàs casat. Una sèrie de coses que a la generació d'aquestes dels 50 anys, perquè jo tinc quants menys, fan que t'hagin una mica de roda. I això que ho transmetre amb els fills és difícil. Jo, per exemple, si tinc 23 anys, i els meus fills tinc la sort de tenir una de 25 que fa 10 anys que ve Lourdes i una nena de 18 que fa 4 anys que ve Lourdes, i de moment s'ho passa molt, però jo mateix que s'ho és molt mal. I després, la més important que volia dir és per Joan, tot això que has dit que es fa està molt bé, però per organitzar això nosaltres ja tenim un por del que es faràs fer. Per tant, tio, tranquil, perquè si no, jo no veig tan fàcil organitzar tot això. No sé si tu ho veus molt fàcil. I gràcies a tots per veure, està molt bé. Amb gent com tu, tots hauríeu de tenir un ànim a casa. Bueno, jo us voldria felicitar perquè això és un nou vingut a les vostres reunions, però cada vegada que vinc surto més impressionat de l'activitat que feu i de l'apertura i del bon rotllo que porteu. Només volia precisar i agrair també al doctor Vinyes aquesta incorporació dintre del dia a dia de les parròquies de l'Hospitalet de Lourdes, cosa que a través del Ramon Reig anem fent juntament amb altres entitats com les Càritas i Vida Creixent. Estem iniciant una formació conjunta de les 4 entitats i les que es vulguin afegir, i això també és una via que estem encetant de col·laboració per aprofitar tots els recursos humans que tenim. I després també una cosa que volia... Un segon, és que saben que ets el delegat associat de pastoral? És fora. És el doctor Jacint Cabal, el delegat del bisbe. Perdoneu, però és que jo he tingut la gran sort de tindre uns grans mestres com és el Joan Vinyes i la Montse Esquerra, que sempre que necessito, sempre per un cop de mà, i això és un privilegi. Gràcies. No només volia acabar de dir, hi ha el grup de la fraternitat que a Lleida s'ha quedat molt penjat. No sé si el Ramon t'han comunicat alguna cosa, no? Bé, només volia dir que parlant amb ells sé que tenien intenció de contactar amb nosaltres de cara al voluntariat i el maneig d'aquests malalts, no? O pacients que necessiten, potser, m'agradaria, des del punt de vista del bisbat, de poder-los donar una oportunitat per recuperar-los a les nostres trobades i no sé com penseu si val la pena d'iniciar algun contacte. Podem tenir alguna trobada amb ells i després no sé, que la veritat desconnecta ningú m'ha dit de les seves aspiracions o necessitats. Jo em dic una cosa que ja s'hauria de preguntar a vosaltres. Quan jo vaig accedir a l'any 82, ja fa una miqueta, a la renovació de Pastoral de la Salut, ja deia que aquí Lleida no hi havia hospitalitat com tal, però hi havia frate, i la frate tenia un caixer molt important. Aleshores, quan va començar l'hospitalitat hi havia una mica de pique entre, no sé si això, entre uns i altres, perquè la frate té com a eix fonamental és l'autonomia del malalt, forçar que ell sigui, de fet, alguns dels iniciadors de la frate han sigut presidents i ja ha estat víctims d'integulis i tal. Aleshores es deia, l'hospitalitat és deixar que el malalt, el pobret, el no sé què, i la frate era els que cal. La frate era que Lleida serà ni defiendo, si queden 4 i al cabo, jo crec, no sé, no són masses, però encara n'hi ha de la primera
estan personalment en contacte, a vegades contactes que diuen venim de la Franja, però jo no sé l'amplada de la Franja, és a dir, no sé si venen tots o venen la meitat, però que sí que estem en contacte. Ara, si ells tenen una vida encara, diguem, comunitària, valdria la pena que si volen per parlar i refrescar-nos els uns dels altres o fer un apartat de l'hospitalitat, si és que en aquest moment sembla que el que té més necessitat de l'hospitalitat i d'altres grups, potser dintre de la mateixa hospitalitat se pot fer com delegacions, no sé, això és una... Jo voldria preguntar precisament a les altres diòcesis de Catalunya com està la relació amb la Franja, existeix Franja. A Tarragona ja ho tenim el desconciliari de Franja de l'Hospitalitat i sé que Franja no ho he dit, està l'any de diciembre. Jo sempre he pensat que moltes vegades amb el conciliari hem parlat els que es podien practicament perquè clar, sempre feien algunes colònies trobades anuals i aquestes trobades ara pràcticament no se senten gaire la banda d'això estan molt morts abans ja anaven vostès de fet, molts voluntaris nostres estan a les noves. Nosaltres, a Girona, tenim la Carme Castro i la Dic nosaltres, a Girona, tenim la sort que dins l'ajuda la Carme de metges és la Carme Castro i també està dins de la Franja. Llavors sempre anem junts, la Franja sempre ve amb nosaltres. I si fan ells qualsevol missa o així allà a Sant Feliu, també hi anem més i som. Vull que sempre hi ha un contacte molt estret amb la Franja. Vull que ens entenem molt bé i els malalts venen. A Lleida també ens entenem bé. El que passa que no sé la dimensió de la Franja que queda per contactar amb nosaltres. Jo entenc que el qui no contacta és perquè no vol, perquè la mateixa Franja com els camps de la Franja o els responsables de la Franja estan. Sí, bueno, jo sempre que volia dir que trobo molt interessant aquesta trobada de congrés de les hospitalitats, perquè escoltant el que es fa a les altres hospitalitats es troben dubtes de les indecisions que ens poden passar a nosaltres al llarg de l'any. Llavors és un molt enriquidor, perquè sentim el que fan a Tarragona, el que fan a Barcelona, el que fan a Girona, i trobo que és com anar-hi gaire fresc de veure que tots estem fent bé el que bonament volem a cada hospitalitat. Gràcies per les aportacions. Si em deixeu, jo faig una miqueteta d'allò que fan, els que volen quedar bé, farem una comissió i bueno, però ho sento, ho vull fer així. Primer, del que hem dit, em sembla que és molt interessant, i jo ho he parlat altres vegades, i això ho he plantejat, aquesta formació prèvia dels voluntaris. Ho procurem fer, però potser podríem intentar fer com una diplomatura. És una tonteria, ja és entre cometes, però que les hospitalitats catalanes de escolta, valdria la pena que tots els voluntaris que s'apuntin d'això passin per aquest rasero més o menys, que després cada un farà com voldrà, però tenir una plantilla que sigui una mica comú, això que hem plantejat les reunions que fem de les hospitalitats en seu Catalunya. Després, em sembla que és molt important, algú diria, no sé qui, que perquè no és la diòcesi la que aporta clients a les hospitalitats. Les hospitalitats són una eina que funciona per una missió, per una funció, però que el mandat o les
haurien de preocupar-se de dir tenim aquesta eina i que aquesta eina funcioni. I això jo crec que és precisament dintre del marc general de la pastoral de la salut, perquè precisament la mina són les parròquies, les cases de les persones que formen les parròquies. I això potser es podria articular com nosaltres hem de ser els que podem plantejar els riscos també per la dir. I després aquesta qüestió que va lligat amb això. Les peregrinacions a Lourdes diversificades, és a dir, que no passen per la... Unes coses podrien ser peregrinacions sense malalts, les altres peregrinacions amb malalts. Evidentment, jo crec que el major sentit de la peregrinació està amb els malalts, però potser també amb aquesta... com diríem això de Catalunya, que no me'n recordo. Això que reunir... No, això que reunir les hospitalitats. La federació o fem unes reunions periòdiques i una organització de les hospitalitats catalanes que ara, potser a través d'això podríem fer un plantejament als bisbes de tot Catalunya en aquest sentit. No ho sé. Us ho podem anar fent. A través de... I, bueno, jo penso que a pesar de tot, clar, no podem negar que tu pugui anar a Lourdes o se n'hi vagi, perquè siguem conscients que la diòcesi el que ha de, almenys la part que nosaltres reclamem que ens enforteixi, que ens regui, és aquesta d'aportar als usuaris amb dificultats a través de la mina de les parròquies i en l'àmbit de la pastoral de la salut, a l'eina que té la diòcesi, que és l'hospitalitat. Bé, ne parlarem a la pròxima reunió. Gràcies perquè això se renova, perquè la veritat és que hem parlat d'aquestes coses, però al final deixa d'estar agafant nous impulsos per aquests aspectes. Jo proposo això. Digues. Perdó, només volia dir una cosa, si us serveix d'informació. Des de la pastoral de la salut de Catalunya hi ha una diplomatura d'acompanyament que possiblement amb la vessant vostra es podria afegir alguns temes més concrets, però aquesta diplomatura ja està. És a dir, dura de gener fins a juny, són 1.200 euros, el que possiblement l'Arquebisbat vulgui col·laborar amb que la gent se pogués acabar formant, però això és fet. El que no sé és si l'hospitalitat de Lourdes, si s'oferís a nivell de Catalunya, us hi podríeu afegir com a... Jo penso que sí. Però que us sàpiguis que hi ha allà aquest projecte que podria ser útil per a algunes persones. Bueno, jo el que puc dir és que la llei deia que les hospitalitats ho van fent de la seva manera, anem fent alguns cursos de formació periòdiques de com manejar les eines que tenim per funcionar a Lourdes, de com tractar els malalts, però jo crec que seria interessant poder tenir aquesta plantilla que potser ens pot servir. Segurament hi haurem d'afegir, potser ens recomenden més sobre coses, però hi haurà altres que ens faltaran segurament més de caire tècnic, de caire de mobilitat i coses. Basta, ja en parlarem. Gràcies. Marc, algú, no sé què. Aquestes trobades són importants, no? Espera. La teva veu ha de quedar registrada, perquè després anirem al jutge i diràs que ho negaràs tot. No, jo volia dir que aquestes trobades no han fet avui, les hospitalitats catalanes que fan les hospitals espanyoles, no sé un poc aquesta trobada que ja feia 3 anys que no es feia, no hi ha continuïtat d'això. Això? Sí. Però qui toca l'any pensa que aquesta trobada ha durat 3 anys.
Aquesta despesa, molt bé, a l'any que ve sapiguem que s'ha farà. Si ja pots decidir, Bueno, però s'ha de saber, no? Quan se farà això? d'aquí un mes o una cosa així. Clar que no vull saber. D'aquí un mes o Perdoneu, la pròxima reunió de les setmanes ho decidirem. sí, el senyor molt de penjar i a vegades que les coses s'entén. Perquè com a comunista s'ha de celebrar un temps i s'ha de saber avui. I això primer, aquests projectes que hem fet, que avui són un projecte bon. Moltes gràcies a tots, moltes gràcies. Bueno, pues gràcies pel micròfon. Hi ha una novetat i és que després de no tenir una activitat concreta l'any 20 i l'any 21, a moltes institucions, moltes entitats de dins de l'Església i de fora s'ha reduït la participació, és com si la gent hagués deixat de voler participar. I dintre de l'Església doncs és molt significatiu. Llavors, hi ha una qüestió que us volia plantejar a nivell de totes les hospitalitats. És que d'alguna manera mireu com superar aquesta situació i tornar a dir la solució, no tinc ni idea, però com mirar de fer-se present tant en el grup de malalts que vol venir, s'ha de tenir en compte que ja ha sortit abans el tema econòmic i després també el de persones que ajuden, perquè hospitalaris ho serien tots, llavors com dir-ho, persones que ajuden, que es tornin a enganxar, que s'enterin, s'engresquin, etc. Gràcies. Ressonava i no m'he entrat. Em podries dir, resumir amb 3 paraules, perquè no t'he entès el que digues. Ressona. Volia recordar que després del 2021, sense tenir una activitat plena, la participació de moltes entitats ha passat molt. Llavors, que si us feu un suggeriment... L'última en deixar l'havien des del 2021. Ja està. Entenc. Gràcies. Muchas gràcies. Hi ha algú més que vulgui aportar alguna cosa? Jo et diria que és una feina que hem de fer entre tots. És de mica en mica, el que he parlat abans, de mica en mica i anar fent, donar a conèixer, donar exemple i la veritat, jo us conec a molts que estem aquí, crec que us passa a tots, quan parlem de Lourdes, gent que no sap res de Lourdes, ens comencen a preguntar coses. Jo no, és que eren embobats, a casa vingut gent només perquè els expliqui coses de Lourdes. No volen saber. Després és més difícil, però bueno, és la nostra feina, la nostra tasca, anar picant bé. Jo crec que és una feina que hem d'anar fent. Donar exemple, fent el màxim de campanyes possible que puguem, les mesures que puguem, i tirar endavant. L'any passat, a Barcelona, acostumats a anar a 1.000, vam anar a 400. Per nosaltres és un fracàs, no, és un èxit perquè hem començat de zero. Què passarà aquest any? No ho sabem. De veritat, us explico. A Lourdes, tots els hotels de Lourdes estan. Se va llenar Lourdes. No, veureu com al final ens regalaran les habitacions. Suposo que ja queda on està patint, per tant, hem de concluir amb les gràcies a tothom, unes gràcies motivades, perquè crec que per a tots és un nou impuls, veiem el camí, i que hem de fer ull de l'olla i tirar endavant, poc a poc, tirar endavant. I espero que gràcies a l'impuls de tots sortirem endavant de la manera adequada, de la manera millor i de la manera que la verge que tirem endavant. Molt bé, moltes gràcies.
Tanto, adesso non ti vaig deixar, com diria que falta una